A tots els joves que us heu manifestat i revoltat aquests dies, mil gràcies. Rebutjo l'actuació policial i l'opressió que patim i que heu patit i que us criminalitza. I aquest estat espanyol que no deixa futur. Només un poble que vol ser lliure, només ens queda defensar-nos. I com sigui. Ja n'hi ha prou de criminalitzar el nostre jovent, que l'únic que fan és queixar-se de les injustícies que patim tots. Tot el suport al nostre jovent. Jovent, no hi ha rendició, hi ha lluita contra l'opressió. Gràcies també per ser-hi. Endavant! Violència són els morts al Mediterrani. Violència són els desnonaments cap a la Brimo. Violència són els tribunals espanyols i el sinistre Tribunal Suprem. Lladres, corruptes i assassins són els borbons, que a més fan un discurs contra el poble de Catalunya. Samper, polítics, mitjans de comunicació, deixeu els nostres joves en pau. Els joves sou considerats una amenaça perquè representeu l'esperança. Els borbons, tothom sap que són uns lladres, uns corruptes i uns paràsits. Democracia no es dictadura pura y dura. Apoyo la lucha. Adevant, nois i noies. El jovent lluiteu per fer un país nou, un país lliure, un país més just i solidari, respecte i admiració. Fora l'independentisme. Volem la independència. Jovent, moltes gràcies. Sou el nostre futur. Prou de criminalitzar els nostres joves. Estan lluitant pel seu futur. Si no anem al fons del problema, no el podrem resoldre. Parlem amb ells. Els nostres joves surten al carrer per defensar drets fonamentals i llibertats de tots. Ni són violents, ni són terroristes, ni són delinqüents. Defensem i recolzem els nostres joves. Perquè la defensa dels drets i de la llibertat, les nostres, la del jovent i d'aquells que vindran, només té un camí, la independència.